Dia 9. Resolem problemes de selectivitat. Exercici 4. Sigui la funció f definida per... Apartat A. Justifiqueu que f igual a 2 té una solució en l'interval menys 1,0. Apartat B. Sigui la funció h. Calculeu l'àrea de la regió compresa entre les gràfiques de les funcions f i h. En aquest primer apartat ens demana que si la funció igualada a 2 té alguna solució en l'interval menys 1, 0. Per fer això hem d'utilitzar el teorema de Bolzano, que diu que si una funció és contínua i tenim dos punts d'un interval, si el seu resultat és un positiu i l'altre negatiu, vol dir que hi haurà alguna solució, perquè la funció en algun moment passarà pel 0. Per tant, el primer que hem de fer és veure si és continu. En aquest cas no hi ha cap número que faci que el domini no existeixi, perquè és una exponencial i una recta sumades. Per tant, no hi ha cap problema. Bé, doncs, la funció igualada a 2 és igual a la funció menys 2 igual a 0. Per tant, el que hem fet és crear una altra nova funció amb la funció que ja teníem, que és aquesta, i restar-li 2. I aquí ara és on hem de substituir el 0 i el menys 1. Si substituïm el 0 aquí ens dona menys 2, perquè aquesta multiplicació s'elimina, més e elevat a menys 1. I amb el menys 1 ens donarà 3 menys 2 més, això serà negatiu, per tant serà e elevat a menys 3. D'acord? Aquest cas serà negatiu perquè el 2 és més gran que e elevat a menys 1, per tant això serà negatiu, i en aquest cas serà 1 més això, per tant segur que serà positiu. Com que hi ha una solució negativa i una solució positiva, aquesta funció té una solució en aquest interval. En aquest segon apartat ens dona una altra funció i ens diu que calculem l'àrea entre aquestes dues funcions. El que hem de fer primer de tot, per tant, és trobar els punts de tall entre aquesta funció. Per trobar els punts de tall, igualem les dues funcions. I, com que veiem que aquestes dues parts són iguals, es poden igualar simplement aquests dos valors. El 3 i el 3 es pot treure i, per tant, hi haurà dues solucions. Si la x és igual a 0, perquè 0 és igual a 0 al quadrat, i si la x és igual a 1. Per què? Perquè 1 és igual a 1 al quadrat. Un cop hem trobat els punts de tall, el que hem de fer és la integral d'una de les funcions menys la integral de l'altra, perquè serà la que passarà per sota, i per tant traurem aquesta part de l'àrea, entre 0 i 1. Per fer això hem de restar les dues funcions, vigilar que aquest negatiu afecta els dos monomis de la funció, i per tant aquí serà positiu i aquí serà negatiu. Veiem doncs que, per tant, podem eliminar les es, perquè una és positiva i l'altra negativa, i són iguals, i per tant el que haurem de fer és la integral de 1 a 0 de menys 3x més 3x al quadrat. El primer pas és integrar. En el primer pas elevem al quadrat i dividim entre 2, i aquesta és una integral directa, que és x a la 3, perquè 3x a la 2 és la derivada de x a la 3. Si ara doncs substituïm els números, el 0 no cal substituir-lo perquè tot serà 0, per tant només cal substituir l'1. Per tant seran 3 meitats més 1. Això dona menys una meitat, però com que qualsevol àrea no pot ser negativa, ha de ser positiva, el que donarà serà una meitat unitats al quadrat. Aquest negatiu ens apareix perquè segurament la funció h passa per sobre de la gràfica, la funció h, i la funció f passa per sota. I per això ens ha donat una àrea negativa. Demà, vídeo de probabilitat.